comptem amb la presència de Mireia Veí i Cantenys. Ella és sociòloga de formació i a l'actualitat diputada al Parlament de Catalunya per la CUP Crida Constituent des del gener de 2016. Per tant, testimoni de primera mà immersa a les institucions en aquests dies del que es cou al Parlament. Endavant. Bona tarda, Tarragona, se'm sent, sí? Moltíssimes gràcies per omplir una plaça quan ens prohibeixen els actes. Com més prohibicions tinguem, com més soroll de sabre sentim, nosaltres més parlarem de vida. Gràcies per ser aquí, gràcies per omplir aquesta plaça. Permeteu-me, abans d'entrar en matèria, fer alguns agraïments previs. En primer lloc, a tota la gent de l'estructura nacional de la CUP, a tota l'esquerra independentista de Tarragona, a la CUP de Tarragona, que sense cap d'elles això no seria possible, que portem molts dies treballant, que la gent està cansadíssima i que són les imprescindibles que fan que nosaltres puguem estar donant voltes per tot el país dient que sí, que viure vol dir prendre partit i que votarem el dia 1 d'octubre. Us demano un aplaudiment per totes elles. Moltíssimes gràcies. I volia també enviar una abraçada gegant a la militant d'Arran que aquesta nit ha estat agredida mentre encartellava, des d'aquí una abraçada gegant, i a les valentes de les estibadores del port de Tarragona, que han dit que no, que el vaixell de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional ni un pam d'aigua. Gràcies. A mi em toca avui fer un repàs del que ha sigut la legislatura del 27 de setembre i fer-vos una anàlisi d'on estem. Us prometo que anirem a dormir d'hora i que intentaré fer-ho ràpid. La legislatura del 27 de setembre, aquella excepcional, previsitària i constituent, la CUP Crida Constituent hi entra amb el clar compromís de ser una força compromesa amb la República Catalana. Una república catalana en la que calia fer-la a partir de foc nou. Calia escombrar per sempre la corrupció i els corruptes. I calia escombrar per sempre la xacra de les retallades i les privatitzacions. Aquella que el capitalisme via la Unió Europea i la Troika i via Madrid ens imposava i que l'autonomisme aplicava amb mà de ferro. Quatre fites marquen la legislatura fins ara. La primera va ser la declaració del 9 de novembre, que va suposar un pas ferm en la direcció de la desconnexió envers la legalitat espanyola. En la declaració que vam aprovar el 9 de novembre del 2015 hi havia tres idees fonamentals. La primera, s'iniciava el procés de creació de la República Catalana. La segona, s'iniciava l'obertura d'un procés constituent. I la tercera, no pensàvem reconèixer la legalitat espanyola, sobretot el Tribunal Constitucional, ja que la consideràvem, deia la declaració, com a un organisme sense legitimitat. En l'annex d'aquesta declaració s'agrupaven tots aquells àmbits que el govern havia de desplegar i que per nosaltres eren fonamentals. Es parlava de pobresa energètica, d'habitatge, de sanitat, d'educació, de garantia de drets i llibertats públiques. Es parlava de refugiades, del dret a l'avortament, del finançament d'un pla de xoc social i de la gestió sobirana del deute. Aquesta declaració ha marcat el full de ruta per part de la CUP Crida Constituent des que vam entrar al Parlament. I nosaltres no ens hem bellugat ni un punt, ni una coma, del nostre compromís amb el poble de Catalunya. La segona fita que ha marcat la legislatura ha sigut la famosa paperera de la història, o el pas al costat del senyor Artur Mas. Nosaltres no podíem faltar al nostre compromís de campanya i en cap cas
podríem fer un president de la Generalitat que era el principal valedor de les principals retallades que més han patit les classes populars d'aquest país. L'hereu de Jordi Pujol, la convergència del 3%, el cas Palau, el cas Pretòria i el cas Innova. Posant a Mas a la paperera de la història, vam deixar fora de la primera línia política el president amic de les elites catalanes i la seva principal esperança d'un acord amb l'Estat. La tercera fita va ser la primera esmena a la totalitat als pressupostos del 2016. Amb aquesta fita, la CUP demostrava que no havia vingut a gestionar les engrunes de ningú i s'erigia com el ferm bastió desobedient a l'austerocràcia del sud d'Europa. La quarta fita, i justament després d'aquesta esmena a la totalitat, va ser posar el referèndum al centre del full de ruta. Referèndum que l'1 d'octubre ens permetrà dirimir el conflicte democràtic a aquesta petita part de la nostra nació. Aquestes decisions han estat preses, com ja sabeu, de manera col·lectiva, valenta, sota moltíssima pressió. Des d'aquí una abraçada a totes les militants de l'esquerra independentista que pensessin el que pensessin. Van posar per davant l'assemblearisme, l'organització i la valentia de que juntes ho podem tot. Nosaltres vam defensar a sang i foc contra gairebé tothom del món independentista aquestes decisions. I ara sembla que ningú s'atreviria a qüestionar el seu encert. Després van venir els segons pressupostos, que nosaltres els enteníem, que nosaltres enteníem la seva aprovació a partir del compromís de Junts pel Sí de convocar un referèndum. Només podíem entendre aquests pressupostos si significaven posar per fi la fi d'aquest procés, d'aquest processisme que hem volgut tirar pel barranc amb aquella furgoneta. I tenim referèndum el proper 1 d'octubre i votarem, i aquí a Tarragona també votarem, digui el que digui l'alcalde. Votarem, digui el que digui la Fiscalia, digui el que digui la Guàrdia Civil, la Policia Nacional. Això que anem a fer 1 d'octubre es diu autodeterminació, i l'autodeterminació és un dret fonamental que aquest poble no renunciarà. I sabem que algunes intentaran reconduir la mobilització per negociar amb l'Estat. I des d'aquí un missatge clar. L'esquerra independentista només té un mandat: facilitar que el poble exerceixi l'autodeterminació. I ho repetim, l'esquerra independentista només té un mandat: facilitar el dret a l'autodeterminació. I ho tornem a repetir, l'esquerra independentista només té un mandat: facilitar el dret a l'autodeterminació. Permeteu-me continuar fent un breu anàlisi de quin és el moment actual, de què representa el que estem vivint aquests dies. Hi ha dues idees fonamentals que per nosaltres donen sentit a aquest ara i aquí. La primera és que hem aconseguit fracturar el règim del 78. Un règim que és un eufemisme per anomenar que durant 40 anys hi ha hagut la perpetuació del règim franquista en un aparell judicial hereu del feixisme, en un bipartidisme del Partit Popular i el Partit Socialisme, amb una monarquia borbònica de l'atado y bien atado, un bipartidisme que s'ha encarregat de gestionar la corrupció, model necessari per continuar consolidant el poder de les elites extractives, ara internacionalitzades. Avui, aquesta revolució democràtica que protagonitza el poble de Catalunya té aquest règim com mai abans contra les cordes. I des d'aquí un missatge als comuns: això no va de tombar el Partit Popular, això va de combatre un règim, de combatre un estat. No és un partit, són els jutges, els fiscals, la conferència episcopal, la COE, l'IBEX 35,
el Partit Socialista Obrer Espanyol i la premsa inflada de subvencions fins a rebentar. La solució no passa per un canvi de govern ni per un canvi de cadires. La solució passa per tombar el règim. I només hi ha una forma d'acabar amb aquest règim: exercir l'autodeterminació, ser sobiranes i guanyar drets. Senyors dels comuns, posin-se al costat d'aquest poble i deixin de fer càlculs electorals. I permeteu-me també un missatge al Partit Socialista de Catalunya, a la direcció, a les persones com l'alcalde de Tarragona o l'alcalde de Lleida. Votarem. La gent aconseguirà el que vostès volen impedir, fent de braç executor d'un estat repressor. Votarem a Tarragona, a Lleida, a Barcelona i on calgui. I ho farà la gent. Socialista de Catalunya que es mira la direcció amb recel. Fins quan avalareu que el PSC estigui al costat de l'Estat i la Fiscalia? No hi ha més dilacions, o amb la Fiscalia o amb aquest poble. Aixequeu la veu, demostreu que no esteu d'acord, pareu d'avalar que el vostre partit sigui al costat del Partit Popular. I el segon element que ens agradaria destacar és que on som ara és transcendent, o és el més important, és la potencialitat de la mobilització des de baix i les zones expansives que això genera. El procés democràtic que viu avui la societat catalana té una alta dimensió pedagògica, i és que només lluitant s'aprèn a lluitar. I és que el poble que es reconeix i es fa amb la lluita és un poble invencible i és un poble capaç de canviar-ho tot. Aquests dies hem après que quan les classes populars ens ajuntem i sortim al carrer, ho podem tot i que no hi ha ningú que ens aturi. Que ningú dubti que les zones expansives d'aquesta mobilització no acabaran amb l'1 d'octubre. La potencialitat transformadora del que estem vivint és inimaginable. I també dependrà de nosaltres aconseguir que aquest empoderament popular faci trontollar els fonaments més profuns de la societat patriarcal i capitalista que avui ens tenalla. Hem de ser conscients que no és el mateix posar l'autodeterminació sobre la taula a través d'un procés popular desobedient que fer-ho d'una forma consensuada i tolerada pel poder. Avui, a casa nostra, s'enfronten dues legitimitats: la de la força de l'Estat espanyol i la de la força del poder popular. I està clar, ells tenen tot el poder que els atorga el monopoli de la violència estatal. Però nosaltres tenim les nostres mans, el nostre cor, la nostra solidaritat, el nostre amor i la nostra esperança de que volem i podem construir un món millor per tots i totes. Nosaltres tenim la força que no podran aturar, per més multes, per més detencions, per més guàrdies civils, per més audiència nacional que ens assenyali. Aquest és avui el veritable sentit que pren el dret a l'autodeterminació. Gràcies per fer-ho possible a totes vosaltres. Així doncs, el nostre sí, el sí de l'esquerra independentista, és una afirmació del poder constituent que s'ha defermat al poble de Catalunya. És un sí antifeixista, és un sí desobedient, és un sí des del poble i cap al poble, internacionalista, és un sí cap a la justícia social. És el sí que afirma el dret a la vida per sobre de la mercaderia. És un sí anticapitalista, i ho diem ben alt i ben clar, perquè no ens faran, amb la por no ens faran no votar l'1 d'octubre, però és que l'Audiència Nacional tampoc farà que l'esquerra independentista renunciï a un projecte revolucionari, anticapitalista, feminista i d'alliberament nacional.
I abans d'acabar, permeteu-me fer una mica de mirada de futur. I és que això que estem construint no s'acaba l'1 d'octubre. L'1 d'octubre només és una passa més pel nostre objectiu, la república independent dels països catalans, socialista i feminista. I sabem que la independència del Principat d'aquest 1 d'octubre no ens ho solucionarà tot, ni com a nació, ni com a treballadores, ni com a dones. Ens sembla que ningú ho pensa en aquests termes. Sabem que caldrà continuar lluitant contra totes les injustícies i contra tots els poders, també els de casa nostra. Però la independència de l'1 d'octubre és imprescindible per obrir la porta a que les coses canviïn, a continuar esgarrapant sobiranies, a continuar conquerint drets, a continuar estenent l'autodeterminació arreu dels països catalans. Amb la independència no n'hi ha prou, però sense la independència no hi ha res. I ara sí, acabo amb les paraules d'un dels treballadors de Roca Radiadors, un dels treballadors protagonista d'una vaga de 95 dies al cor del Baix Llobregat. I deia això: van venir a matar-nos i a enterrar-nos, però es van oblidar de que som llavor. Doncs aquesta llavor de lluita, de dignitat, que hi ha avui en aquesta plaça, que hi ha hagut als carrers durant molts dies i que hi haurà l'1 d'octubre, és la que avui ens farà vèncer, és la que l'1 d'octubre ens aconseguirà votar. Hem vingut a vèncer, tots i totes als carrers i a guanyar. Gràcies i visca vosaltres.